increíbles aventuras de Mighty Max. Les guerres del Quitrà. Perill, obres del metro. Molt bé, dia lliure. En mala hora decidiren que el metro passara per ací. Sí, ja ho crec. No hi ha manera de foradar esta capa massissa de granit i quitrà sòlid. Sí, escolta, crec que em quedaré per ací un poc més. He estat tot el dia passejant per Hollywood i encara no he vist ni una estrella. Max, ja saps que t'he deixat vindre este viatge perquè em pensava que seria educatiu. Vull que passes unes hores amb mi en el museu. Acabem de trobar una clavícula càustica. Ah, sí? Que bé, com vulgues, mare. Uau! No et creuràs el que veuen els meus ulls. Ei, mira, he de penjar. Ciao, mama. Ciao, mama. Uau! Clint Eastwood! Quina espafa! Només són ninots de cartó. ¿Creuen que no es nota la diferencia, por favor? ¡Me les pagarán! ¿Quins peus més menuts de Dustin Hoffman? Es la empremta del nas. ¡Oh, no! Tot poderós ves a John Wayne, Virgil. Ese pollastre sempre se neix amb la seua. Bé, em dedicaré a salvar el món. De tota manera, per ací no hi ha estrelles del cine. Just a temps, Norman. On estem? A la brea, tot poderós. Poderós Max, hem de posar mans a l'obra. El perill és imminent. Disculpe, no hi ha cap llei que diga que els herois han de tindre 2 setmanes de vacances? Jo no he tingut un dia lliure des de fa 2000 anys. Sí, per això tens eixes ulleres. En fi, de què es tracta esta volta? D'una fera? D'un monstre? D'un dimoni? És una fera! Monstre! És un dimoni! Monstre! No es farà tu no rival per a mi. M'encararé a ell. El destruiré. Arriscaré la vida. D'acord. Reconec que me n'he passat un pèl. Hola, mare. Mira, ara no puc parlar. Dinarem junts, veritat? Max, m'ha paregut voret. Què passa? Tants pous de quitrà que hi ha en el món i ma mare havia de vindre justetament a este. Salutacions, mare del Totpoderós. Hola, senyora... Senyoreta, mare. Hola, amics. M'alegre de voler-los en un moment relativament tranquil. Bé, la pau no és eterna. Hem de fer alguna cosa, Totpoderós. Max, no deixaré que et claves en eixe túnel si jo no t'acompanyi. Oh, i els altres superherois també els acompanya sa mare quan han de salvar el món? Vinga, tu saps que jo no sóc com les altres mares. Alerta, fillet, a veure si et traus un ull. Vinc a Califòrnia, al País del Sol, i em passa el dia clavat en un forat humit i fosc. Les obres de construcció del metro deuen haver obert esta caverna. Un forat dins d'un altre. Caram, això sí que és una redundància. No crec que molts actors visquen per esta part de la ciutat. Algú sap exactament què busquem ací baix? M'encanten les sorpreses. Estes
coves estan deshabitades des de fa milers d'anys. Els que visqueren així es veu que se n'anaren amb molta pressa. Si no m'equivoque, estos dibuixos daten de l'última època de l'era cenozoica. Deuen haver continuat per així. Els amos de so devien tindre una carnisseria, mare? Mare! Ei, algú ha vist ma mare? Res de res. Oye una cabina quan la necessites. Max? Max, on estàs? Max? Max, eres tu? Això espera. Mare, anem! Oh, oh, oh! Gràcies, Norman. Caurem forats de milers de metres de profunditat no és el meu passatemps favorit. Mira això, apareix la càmera de ta mare. No deu creure que... Ai, no m'imaginava que m'alegraria sentir-la cridar. Et trobes bé? Max, vés amb compte. Queda't on estàs. Per què? Què passa? Si no m'equivoque, i poques voltes et passa, eixe home és del Neandertal. És una relíquia de la història de la humanitat. Ah, sí? Com toques ma mare, tu també seràs història, caramona. Jo m'encarrega d'eixe. Esmorza cavernícoles tots els dies. Yeah. Ah! Em pareix que parlen la mateixa llengua. És tan bona forma per a tindre més d'un milió d'anys. La seva força és realment extraordinària. Crec que Norman està a volta ho té difícil. No t'acostes a ella! Max, no patisques. El cavernícola m'ha dut així, però no m'ha fet res. I per què ens ha atacat a nosaltres? En qual un paca! El nostre amic del Neandertal només volia protegir ta mare. Ah, no m'ho crec. Aquest tio és Mismona i Micho Asenager. La pròxima volta no et donaré avantatge. Què deu voler ara? Em pareix que vol convidar-nos a sopar. Ah, sí? Moltes gràcies, però m'he proposat deixar de menjar carn de mamuts mil·lenaris. Està bo, però li falta sal. Hem de comunicar-nos d'alguna manera amb el cavernícola per a saber què ha passat així. Escolta, amic, pot dir-me què fa per a mantindre la línia? Uacta, un act! No em diga. Oh, no, disculpa, tot poderós. Arak, tung, aka. Rakta, pat, gor. Ei, sap parlar la llengua dels grunys? Per descomptat, i 150 dialectes més. A propòsit, el nom del nostre anfitrió és Gor. Max, mira estos dibuixos. Encara no està preparat per a una exposició. Ei, no et desanimes, xaval, sempre pot ser mecànic de cotxes. Pareix que conten una història. Tal volta, eixa és la pista que necessitem. Un meteor estrany va xocar amb la Terra fa milions d'anys i va caure en estos pous de quitrà.
proporcionar a Gor la immortalitat i una força increïble. Però el meteor dona els mateixos poders a algú més. Llàstima, el relat no continua, s'acaba així. Amb qui es barallava? Mireu, deu haver-se trencat durant la baralla. Oh, oh, pressent que tindrem problemes. Ese tigre de dents de sabre és imparable. Sí, però jo no. Fugim d'ací. Sí, pot ser una bona idea reagrupar-se, planejar, calcular... Ei, tinc una idea. Norman, posa la primera. Eixa pedra, Norman, de pressa. Eixa sí que és fort. I també molt intel·ligent. Ha intuït quin era el teu pla, tot poderós. Sabeu, crec que Gor és el guardià del tigre i des de fa milers d'anys evita que s'escape de la cova. Em pareix que s'ha quedat sense faena. Hem de parar eixa bèstia abans que destrossi tota la ciutat. No aconseguirem atrapar-lo mai de la vida. Els tigres de dents de sabre són molt ràpids. Nosaltres tenim una cosa que ell no té. La capacitat de raonar? No, els taxis! No m'imaginava que arribaria a dir això, però... Seguisca a aquest tigre, per favor! La pròxima volta que viatge amb un cavernícola espere que ja conega el sabó. Vostès són d'un estudi? Quan tinguen temps podrien llegir el meu guió. No acceptem col·laboracions interessades. Gata, un gata! Gor, espera! El menú d'avui són gambes a la planxa amb salsa de mantega i llima, caviar negre, pastís d'ànec amb olives, carn de tauró a Big California i... Un tigre amb dents de sabre! Ben encaminats, el grup Guns N' Roses ha actuat fa poc en este hotel. Quan els gats fan això em posa malalta. Ja està bé de jugar. Hem d'atrapar aquest gat. Qui m'ajuda? Max, et trobes bé? Mare, per favor, et preocupes per una rap de no res. Oh!
Les petjades acaben així. Per què ha de voler un gat prehistòric vindre a un parc d'atraccions? No ho sé, pot ser que estos foren els seus antics dominis. I és possible que així ens trobem alguna estrella. Que guai! Crec que així encara no ha arribat el rei Lleó. Pren, gatet! Ja veig que no t'agrada. Jo m'encarregaré d'eixe que feroç. Oh, perdona, tros de cartó. T'he fet mal? Segur que no. Ei, no em recordes? Sóc Max, el teu amic. No m'han fet mai gràcia els gats! Norman, alerta! Què fa ara? Vinga, hem de trobar-los. Sí, tot poderós, però quan ens trobem, com podrem atrapar el tigre? Em pareix que eixa bèstia ancestral és invencible. No és invencible. Anem! A on? M'alegra veure que t'interesses pel meu treball, Max, però ara no crec que siga el millor moment per a jugar amb el quitrà. Calla, mare. No oblides que sóc un superheroi. No patisca, senyora. Al cap i a la fi, ell és Max el Poderós. Fa dos dies encara duia bolquers. No puc evitar-ho. El meteor, com no ho havia pensat. Bona idea, tot poderós. Tenim companyia. Deu sentir-se atret pel poder del meteor. Què és això? Pel que pareix, els meteors tenen més poder del que ens imaginàvem. Deu ser una reunió familiar. Este gatet tornarà al forat d'on ha eixit. Ai, espera que tinga garantia. M'agradaria quedar-me, però demà he d'anar a escola. Deixa'm en pau i et portaré una amigueta. Gràcies, Norman. Gor! Arthur, Max... No, Gord! Sabeu què vos dic? Que Gord sí que era un superheroi autèntic. Ja ho crec. Però el teu ús del passat per a parlar de Gord és incorrecte. Perquè ell viurà eternament i s'encarregarà de protegir el món d'eixa bèstia immortal. Jo que em pensava que la meua faena era difícil. Quin fracàs, Fèlix! Duc una setmana així i encara no he vist cap estrella famosa del cine. I arribaran temps millors. Ciao, passa-ho bé i dis-los a tots que me'n recorde d'ells.
Els pous de quitrà de la Brea es troben a Califòrnia. Han aparegut a causa de les filtracions de petroli que formen bases de quitrà en la superfície. Allí s'han trobat més d'un milió de fòssils de mamuts, camells prehistòrics i dinosaures. I per descomptat, el nostre amic Smilodon, també conegut com el tigre de dents de sabre, que té unes dents de 15 centímetres de llarg. Això passava perquè no hi havia correctors dentals. Fins pronte!